Molt bona nit. El jurista i catedràtic Octavio Salazar ha inaugurat la quarta edició de l'Escola Feminista d'Ontinyent amb una interessantíssima ponència on ha instat als homes a ser part de la solució i no perdre els avanços aconseguits després d'anys de lluita feminista. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem els nostres titulars. El catedràtic Octavio Salazar insta els homes a acompanyar a les dones en la lluita per la igualtat a la ponència inaugural de l'Escola Feminista d'Ontinyent. Ontinyent, Bocairent i l'Olleria destaquen l'interès de donar continuïtat al Fòrum Empresa Activa després de l'èxit de la segona edició. Xàtiva acollirà el 28 d'abril una representació de la 18a Bienal de Teatre de la ONCE. Ontinyent renovarà la imatge de la plaça Coronació amb nou mobiliari urbà i el repintat del paviment asfàltic. Capella de Ministres guardonada als prestigiosos Premis ICMA 2023 pel disc El Collar de la Paloma. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, davant un teatre aixegarai a molt de públic, entre ells homes, Ontinyent ha encetat la quarta escola feminista amb una ponència del jurista i catedràtic Octavio Salazar. El seu nom, la masculinitat com problema, els homes com part de la solució. En l'última dècada hem assistit a un avanç en igualtat, però per a evitar retrocedir, els homes hem de conscienciar-nos per deixar enrere el masclisme. Amb aquesta premissa, el jurista i catedràtic Octavio Salazar va dibuixar la realitat dels homes i les dones en la societat actual, on els rols de gènere, els homes i una determinada masculinitat continua sent dominant. Ho va fer durant la jornada inaugural de la quarta escola feminista. El cicle de ponències organitzat per la Regidoria d'Igualtat de l'Ajuntament d'Ontinyent. En aquest sentit, el teatre aixecarà i acollia l'acte inaugural, que per primera vegada comptava amb un home com a ponent. I com no, ens hem ocupat i preocupat per conèixer el paper que han de jugar els homes en aquesta nova societat que estem construint entre totes i tots. Com a exemple d'aquesta participació, tenim avui ací al nostre ponent, a Octavio Salazar, que enceta esta quarta escola feminista. Octavio ens parlarà de la masculinitat com a problema, els homes com a part de la solució. Durant la ponència, Salazar va exposar que els homes són masclistes perquè han sigut educats i socialitzats en una cultura masclista i diàriament es reprodueixen actituds i paraules masclistes, inclús entre els homes que defensen la democràcia i el feminisme. Tot i l'avanç del feminisme, s'està assistint a una reacció que el qüestiona. Però al mismo tiempo estamos asistiendo a una reacción machista. Una reacción donde vemos cómo crece todo un discurso que también se convierte en un discurso político que cuestiona el feminismo, que cuestiona los avances en igualdad, que le pone peros a todas las leyes que tienen que ver con la lucha contra la desigualdad, que cuestionan realidades tan evidentes como la violencia de género, que pretenden una vuelta a los modelos más tradicionales de la familia, que cuestionan la autonomía sexual y reproductiva de las mujeres y cómo están surgiendo partidos políticos que llegan a los parlamentos, que llegan a los gobiernos, que tienen buena parte de su programa político basado en esta reacción. Y en esta reacción se sitúan algunos hombres, no sé si muchos o pocos, pero si son pocos, la verdad es que son muy ruidosos y fastidian mucho, que se sienten de alguna manera agraviados, ¿no? Agraviados porque se dan cuenta de que pierden el estatus tradicional, posiciones de poder, que ahora tienen que situarse de tú a tú con las mujeres, que ya efectivamente no pueden hacer lo que ellos quieran en determinado espacio donde ellos fueron siempre los sujetos dominantes. Y ese discurso reactivo está encontrando, por ejemplo, en las redes sociales, en Internet, en eso que las expertas llaman la manosfera, ¿no? Utilizando la palabra man, se habla de la manosfera, pues han encontrado ahí un espacio perfecto
para llegar a determinados sectores de la población que son muy fáciles de influenciar, entre ellos, muy especialmente, los más jóvenes. Aquesta reacció a l'objectiu de la igualtat real es tradueix també en violència perquè el masclisme s'alimenta de la por de les dones. A mesura que les dones van guanyant autonomia, es va perdent poder de dominar-les, el que provoca reaccions violentes o pràctiques sexuals i agressions cada vegada més freqüents. També hi ha altres actituds menys extremes que fan perviure el masclisme i que s'engloben sota el concepte de patriarcat de consentiment. Patriarcado de consentimiento es aquel en el que ya no tenemos normas que coactivamente nos obliguen a comportarnos de manera, podemos decir, machista, como podía pasar, pues, por ejemplo, durante el régimen franquista, ¿no? Donde incluso el derecho civil, por ejemplo, establecía que la mujer casada era una especie de menor de edad, ¿no? Y el marido tenía toda la autoridad dentro del matrimonio, ¿no? Ahí había unas normas que imponían unos comportamientos patriarcales. Ahora ya no tenemos esas normas. Pero aunque no las tengamos, de alguna forma todas y todos consentimos, de ahí viene la palabra, con toda una serie de pautas, costumbres, reglas, ¿no? Que durante siglos y siglos las hemos tenido ahí como naturales. Si pensamos en prácticas como la prostitución o como, por ejemplo, los vientres de alquiler, ahí estamos viendo reproducir en términos más contemporáneos eso que el feminismo llamó el contrato sexual, ¿no? Donde siempre los cuerpos y las capacidades de las mujeres fueron el eje fundamental, ¿no? de la explotación. A una parte, yo no digo a todos, pero a una parte de los hombres heterosexuales, a las mujeres les han gustado, les ha interesado, bueno, como seres que satisfacían sus necesidades de cuidado, domésticas, por supuesto sexuales, pero no como seres con los que eran capaces de relacionarse de igual a igual. Esa relación de igual a igual, los hombres siempre la hemos mantenido con otros hombres, que son con los que mayoritariamente nos ha gustado hacer cosas. Irnos de copa, hacer deporte, actividades de ocio, ¿no? Esas reuniones de empresa solamente con tíos, que muchas acababan luego de putas, ¿eh? Pero las mujeres nos ha costado mucho trabajo y les cuesta, yo creo que a muchos hombres todavía, reconocerlas como sujetos equivalentes a nosotros. Missatges que desmunten segles de lluita feminista i motiu pel qual l'home ha de ser part de la solució. Lo importante son las prácticas. Lo importante no es que tú seas feminista. Lo importante es que tú actúes como feminista. Y eso sí que es una tarea que te la complica. Pero ese es el camino. Y por lo tanto yo creo que el reto está en que los hombres actuemos como feministas en todos los espacios en los que nos desenvolvemos. En nuestro lugar de trabajo, en la familia, en nuestra relación de pareja, en relación con nuestros amigos, amigas, compañeros, compañeras, en nuestro grupo de WhatsApp, en las redes sociales. Eso es una tarea complicada, pero no hay otra. Yo creo que la clave fundamental de nuestra labor en el feminismo es el trabajo con los hombres, el dirigirnos a los hombres, el tratar de concienciar al compañero, al amigo, al hermano, al que está en nuestro grupo de WhatsApp lanzando todos los días mensajes sexistas. Esa es nuestra labor. Por supuesto, no darle lecciones a las mujeres. Y para poder actuar de esa manera, tendríamos que empezar por escuchar mucho más a las mujeres y aprender mucho más de las mujeres. Aquesta ponència pot visionar-se al canal de YouTube de l'Ajuntament d'Ontinyent. La quarta escola feminista reprendrà la programació el proper 26 d'abril a les 19 hores al Teatre Echegaray amb la pintora i escriptora Paula Bonet. En només dues edicions, el Fòrum Empresa Activa s'ha consolidat i ha aconseguit els seus objectius de potenciar la modernització i innovació de les empreses dels tres ajuntaments implicats que comparteixen un ADN industrial. Està l'interès per donar-li continuïtat. Els alcaldes d'Ontinyent, Bocairent i l'Olleria i el president de Coeval han destacat l'interès de donar continuïtat al Fòrum Empresa Activa després de l'èxit de la segona edició posada en marxa per aquestes entitats el passat 29 de març a la Sala Gomis d'Ontinyent. És una de les principals conclusions del balanç de la iniciativa que es feia aquest dijous a la Casa Santonja de l'Olleria i en la qual es repassava la marxa d'aquest fòrum sortint
chi del projecte de transformació empresarial posat en marxa en 2020 per aquestes entitats per a millorar la competitivitat de les empreses d'aquests municipis. Crec que ha estat un èxit, com dia Xavi, ara vindrà el període que ve, però bueno, esperem que passi el que passi, la iniciativa continuï endavant, perquè pensem que són iniciatives que van molt més enllà de les persones que en un moment o altre estiguin protagonitzant-les. Jo crec que són projectes de ciutat, són projectes de comarca, són projectes de vertebració que a la fi han vingut a enriquir el territori i el teixit empresarial, que per a nosaltres és d'alguna forma l'essència de la nostra economia. És importantíssim continuar reforçant aquests lligams entre pobles per a poder apostar per la indústria, que és al final el que crea riquesa al nostre poble i en definitiva el que crea riquesa i el que crea tots aquells servicis públics que puguem donar en els nostres pobles als nostres conciutadans. Un projecte que ha servit per a posar en marxa ajudes comunes i dues edicions del Fòrum Empresarial, que en aquesta segona edició va incloure ponències, una taula redona i una conferència de l'empresari, economista i formador Emilio Duró. Jo crec que al final l'assistència va ser molt significativa, es van completar les places i crec que també quant a continguts, ja han tingut l'oportunitat també de reviure un poc les diferents sessions, doncs va ser enormement interessant, no? Sobre aquest títol d'eficiència o aquest subtítol d'eficiència, amb l'objectiu també que cada edició tinga un eix diferent, doncs vam tindre la possibilitat, no?, d'acostar-nos a aspectes que crec que són importants i que el món empresarial doncs també veu com a reptes que tenen de forma més o menys immediata, no? Des d'alguns així aparentment més eteris, no?, com tot allò de la intel·ligència artificial, però que és un món que ve, a altres com de gestió de persones i d'equips que és fonamental en el dia a dia. Quant al president de Coeval, Javier Cabedo, va remarcar el paper del fòrum com a aparador de les innovadores propostes de moltes pimes de la Vall d'Albaida, destacant l'èxit d'assistència de la iniciativa. Aquesta és la típica activitat que la fas en una capital de província, la fas en València, la fas en la Cava, en Castelló, i té un èxit bestial. I així estem aconseguint, com s'ha comentat, portar al territori o portar a la nostra comarca que aquest tipus d'activitats de perfil molt, molt important es puguin fer així sense que els nostres empresaris tinguin necessitat de desplaçar-se cap a les capitals. No? No ha fet falta, com no farà falta ni ha fet falta mai, buscar grans empreses ni multinacionals per a demostrar que en zones industrials, encara que siguin en petites empreses, se pugui fer innovació i se pugui fer gestió innovadora. Una iniciativa, per tant, que té vistes de continuar per reforçar els llaços entre aquests tres municipis industrials. La 18a edició de la Bienal de Teatre de la ONCE farà parada en 13 localitats de la Comunitat Valenciana, entre elles Xàtiva, que el 26 d'abril tindrà la visita del grup Homero de Sevilla, com totes una companyia diversa i inclusiva. La 18a edició de la Bienal de Teatre de la ONCE de la Comunitat Valenciana farà parada a Xàtiva el proper divendres 28 d'abril. La cita serà al Gran Teatre amb un espectacle del grup Homero de Sevilla. L'entrada és gratuïta fins completar aforament. Tinguem la sort de que en esta 18a edició, que se celebra en la Comunitat Valenciana, una de les actuacions va a portar-se a terme a la nostra ciutat, a la ciutat de Xàtiva. Concretament serà el dia 28 d'abril a les 20 hores en el Gran Teatre i l'actuació del grup serà l'actuació del grup Homero de Sevilla amb motiu d'aquesta important activitat que se porta a terme per part de la ONCE. També tinguem una bona notícia, que és que avui presentem el cupó que s'ha elaborat per part de la ONCE, dedicat a esta 18a Bienal de Teatre, que és el cupó que va a vendre's el dia 27 d'abril. Per a nosaltres és un plaer el fet de poder albergar una edició tan important d'aquesta Bienal de Teatre i, bueno, pues al mateix temps li agraïm a Simón Costa el treball que fa en la nostra ciutat i en la nostra comarca i el treball que fa la ONCE en el seu conjunt per la integració
i de les persones cegues o les persones amb qualsevol tipus de discapacitat visual. Així, la ONCE porta a la comunitat valenciana l'art i el talent de 10 de les seues companyies teatrals, totes elles diverses i inclusives. Del 26 al 29 d'abril, 13 localitats acolliran els seus teatres a agrupacions arribades des de diversos punts de la geografia espanyola: Ourense, Albacete, Madrid, Málaga o Sevilla. El grupo Homero es uno de tantos agrupaciones de teatro de personas ciegas o con discapacidad visual grave. Es una experiencia verlos actuar, porque siempre pasa igual cuando actúan, ¿no? Cuando vas a ver un grupo de estos de ciegos ya estás pensando, uy, que se va a chocar con esto, que no sé qué, qué tal. Pero está todo muy estudiado, porque ellos tienen adaptado el escenario perfectamente, se lo aprenden de memoria. Tienen unas marcas táctiles que las detectan con los pies, entonces tienen como caminos y cada uno sabe por dónde se tiene que mover, y a los dos minutos de ver la función ya te olvidas de que son personas invidentes o personas con muy baja visión. Nuestro grupo, Samaruc Teatre, también actúa en otras ciudades y son 13 ciudades de Comunidad Valenciana las que van a tener la suerte de tener esta función. Les invitacions es poden adquirir en l'agència de la ONCE de Xàtiva, en tots els quioscos de venda de cupons de la ONCE de la ciutat, en la Casa de Cultura de dilluns a divendres de 12 a 2 i de 6 a 8 i a les taquilles del Gran Teatre. Decir que ya hemos repartido más de la mitad de entradas, tenemos ahora mismo 468 entradas repartidas. Informar que van a venir dos autobuses de la Vall d'Albaida, de Albaida y de Ontinyent, a disfrutar también de esta función. Pel que fa al cupó commemoratiu, es difondran un total de 5 milions per tota Espanya. Un llevat de cara és el que va patir la plaça Coronació d'Ontinyent, que comptarà amb nou mobiliari urbà i un repintat de l'asfaltat per donar-li un aspecte més viu i atractiu. L'actuació, que començarà en pocs dies, compta amb un pressupost de 37.600 euros. L'Ajuntament d'Ontinyent procedirà en breu a la renovació de la imatge de la plaça de la Coronació, amb la dotació de nou mobiliari urbà i el repintat del paviment asfàltic. Actuacions necessàries, ja que el pas dels anys i les inclemències meteorològiques han deteriorat els bancs de fusta i la pintura de poliureta ha perdut part del seu color original. Serà un repintat amb alguns xicotets canvis cromàtics que donaran un aspecte més viu i atractiu al conjunt dels 4.000 metres quadrats d'aquest important espai de la ciutat, on té lloc el mercat de dilluns i on es duen a terme també habitualment activitats culturals a l'aire lliure. Quant al mobiliari, es col·locaran 40 unitats de banc model Citizen Eco i 8 cadires del mateix model, que no necessita manteniment ja que està fabricat a partir de plàstic reciclat i reciclable, amb reforços metàl·lics. El mobiliari serà instal·lat per la brigada d'obres i el repintat, realitzat amb pintura acrílica d'alta resistència, serà dut a terme per part d'una empresa especialitzada. L'actuació ha tingut un pressupost base de licitació de 37.607,31 euros IVA inclòs. Està previst que s'adjudiqui en pocs dies per donar pas a l'inici de l'obra entre l'última setmana d'abril i la primera de maig, amb un termini d'execució màxim de 2 mesos per als treballs a realitzar, tot i que es preveu que l'actuació puga finalitzar abans. La formació valenciana Capella de Ministrers ha guanyat un prestigiós Premi ICMA, els considerats els Premi Grammy de la música clàssica, pel seu disc El Collar de la Paloma, un disc que naix sota la col·laboració de l'Ajuntament de Xàtiva per commemorar el mil·lenari d'aquesta obra homònima escrita per Ibek Hacham a la ciutat. Capella de Ministrers, la formació dirigida per Carles Magraner, ha estat guardonada als prestigiosos Premis ICMA 2023, considerats els Grammy de la música clàssica, pel disc El Collar de la Paloma, treball entorn al llibre homònim del destacat humanista cordobès Ibek Hacham, escrit fa 1.000 anys en Xàtiva.
La formació ha actuat aquesta mateixa vesprada en la gala d'aquests premis internacionals, celebrada en la ciutat polonesa de Wrocław, concert retransmès per a tot el món a través de la ràdio polonesa Program 2 i del canal YouTube de la cadena pública alemanya Deutsche Welle, que arribava a més de 700.000 visualitzacions en l'edició anterior. Cal destacar que el Palau de la Música de València acollirà la cerimònia dels Premis ICMA en 2024. L'àlbum de la formació valenciana ret homenatge i celebra el mil·lenari d'aquesta obra, considerada una de les més destacades de la literatura àrab, en un projecte audiovisual que ha comptat amb la col·laboració dels ajuntaments de Xàtiva i Còrdoba. Les cançons estan agrupades en 5 blocs entorn als fonaments de l'amor, amb les que Capella de Ministrers aborda els 20 temes del disc, els textos de Hacham, que es musicalitzen amb improvisacions modals o adaptacions de música instrumental, cançons clàssiques i tradicionals anònimes aràbigo-andalusies, per a les que Magraner va comptar amb la cantant Imanca Dusi i els intèrprets Robert Cases, Aziz Samsawi, Cabe Sarvarian i Miguel Ángel Orero. La crítica exposa que el treball és una experiència auditiva única, en una hàbil interpretació d'un repertori que Capella de Ministrers aborda amb saber fer i la personalíssima veu d'una inspirada i Imanca Dusi. Capella de Ministrers treballa des dels seus inicis en la recuperació i difusió del patrimoni musical, que ha rescatat i difós en més de 1.600 concerts i recollit en esmerats treballs discogràfics i en diverses participacions recopilatoris i CDs promocionals. La seva tasca investigadora es remunta fins a l'edat mitjana. Aquest matí en Bioparc València s'han tornat a viure moments extraordinaris, ja que la família de ximpanzés ha celebrat una gran festa d'aniversari. Jibril compleix 4 anys. Bueno, hoy es un día muy especial, Jibril cumple 4 años y como siempre solemos hacer, intentamos que se lo pasen bien, que sea un día diferente. Y bueno, pues siempre intentamos colocar cajitas o regalitos con forraje dentro para que tengan que buscar algo que les guste mucho dentro de las cajas o se lo escondemos por la instalación. Jibril es un animal bastante amigable con todo el grupo, también con los cuidadores. Nació en Fuengirola, pero fue rechazado por su madre. Y en aquel momento se pensó en introducirlo en el grupo que teníamos nosotros aquí, que era un grupo estable de un macho con 5 hembras. Y bueno, Jibril llegó aquí con unos 2 meses de edad y la verdad es que fue un reto bastante importante para todo el equipo de cuidadores porque era un animal que no pertenecía al grupo, cuyo padre no era su padre de sangre y era un poco complicado. Porque los grupos sociales de los chimpancés, cuando se crean, normalmente se mantienen durante mucho tiempo. Actualmente se lleva bien con todos los individuos, aunque sí que es verdad que al principio era bastante intocable en el grupo, estaba muy protegido por su madre adoptiva e incluso por el macho. Los roles van cambiando, según los animales también va pasando el tiempo y el animal va creciendo. Y bueno, aunque sigue teniendo muy buena relación con todos, pues ya se nota que hay ciertos marcajes de algunas hembras que ponen en su sitio y al final forma parte del aprendizaje del propio chimpancé, pero por lo general el equilibrio es muy bueno, el macho tiene muy buena relación con él y todos juegan con él, todos lo protegen y todos se encargan de cuidarlo como una buena familia. Aprende un montón de conductas diariamente, sobre todo de su madre adoptiva, digamos, la hembra que en su momento fue la primera en aceptar a Jibril y clave también en su introducción en el grupo. Jibril es un chimpancé, la subespecie Pantherolites verus. Se encuentra en estado natural bastante amenazado. Colaboramos tanto Biopar Fuengirola como Biopar Valencia en la conservación ex situ de la especie y trabajamos en la conservación in situ con la Fundación Biopar a través del Instituto Jane Goodall.
Demà, nou dia d'alternança de sol i núvols i termòmetres en lleuger descens. Les mínimes oscil·len entre els 12 i 14 graus. De màximes 27 per a Xàtiva i 26 per a Ontinyent i Llenguera. Les comarques costaneres tindran menys oscil·lació tèrmica. De temperatures, 16 de mínima i 22 de màxima per a Gandia i 11 i 23 graus per a Dénia. En l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors, Maribel Bricio és l'autora d'aquesta estampa boirosa presa des de Xàtiva, on apreciem al fons l'ermita de Santa Anna de la Llosa de Ranes. Aquesta panoràmica d'oliva és obra de Pasqual Arias. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que per a estar sempre informats han de visitar la nostra pàgina web comarcal.tv. I així, com sempre, acomiadem aquest informatiu. És tot, ens veiem el proper dilluns. Que passen un bon cap de setmana.